prèviament a moda cant... I el Manco m'hauries pogut deixar una nota. Bell, el negre de sa butaca és amic meu. I això ja no m'enduc aquest regidor. Bé, idò, ja la pagaré jo sa festa. Era això que volíeu. El negoci marxa molt bé. Rosalia? Digueu. Volen viure allà i res pus. Idò, fes així com vulgueu. No me meretgeu pus. Però no són germanetes de la caritat? No, viuran nosaltres. No mos molestarà i mos ajudarà. Voilà! Què és això? Ah, oh, no ho veus? Un miró! Ai, ara, la tia Poloni. Quina tia Poloni? Oh, la germana de mon pare, eh? La de Petra. Que no me'n recordeu, de les vostres cosines? Eren molt nines, sí. Només tinc 10 anys. I deu pareixes una dona meva. Calla, botxa. Hoy inauguramos nuestro palacio. El Palacio Gamundí. I ara preneu llum de sa pintora, de n'Àngela. La beneita del poble. Ai, encara que ara siguis rica, Petra, sempre seràs una bruta. Ai, Ernest, jo no sé si ens rebré. No diguis res. He pensat que t'agradaria tenir... Mira. Àngela.
Damiana t'he de felicitar. Aquell berenar no té ni punt de comparació amb el sopar d'ahir. Quina gana que teníem avui de matí. La Francesca Tapilar s'ha aixecat amb un renou de budells, no el veure, Francesca Tapilar? Sí. Mos ha despertades a totes, de renou bé que li feia. És que a banda de ser xeret per la nostra categoria, es menjar va ser magre, vaig passar una vergonya. Tothom demanava menjar. Tenien una rusca grossa, grossa, i me demanaven a mi, i jo, tota empagaïda, que no sabia on posar-me, perquè no sabia que havia de contestar. I llavors, pan sobrassada. On s'has vist mai? No, i no era gaire bona, perquè estava plena de tonrums. Un desastre, una i oli. Si me tornen a convidar, jo els hi recomanaré menjar des bo. Esperança estimada, reina meva. Bon dia. Bon dia. Ara berenàvem amb la Francisca Tapilar i la Maria Margalida. La Damiana mos ha preparat un berenar més bo, no, berenines? Sí. I comentàvem la festassa d'ahir. Vàrem passar un gustet. Estau d'enhorabona. Heu quedades a dormir? I sí, fia-te. Vàrem parlar amb la Petra i mos va dir que sa casa era gran i que podien quedar ben tranquil·les. Sí, sa joveneta aquella, que li diuen? La Rosalia. Això. Aquesta mos va preparar sa cambra i en Romàs aquí avui. També vaig pensar, fotre, en totes les coses que mos han de contar. En tu sobretot, que jo no te veia, d'ençà que t'anaren ara a ses missions. Ja me vares dir que havies sortida de monja. Bé, ja mos ho contaràs bé, tot això, perquè la gent xerra i xerra i no sap què dir. Me varen dir que vengueres quan se va morir ton paret, el meu germà estimat. Jo m'ha sabut un graver no venir, però Petra està en fora. I a més, que si no vaig errar, la Maria Margalida no estava gaire fina. Me pareix que tenia la pigota a borda. No et veure, Maria Margalida? Sí. I ja saps que passar aquesta malaltia de gran no és cosa de bromes, eh? No, no. I elles només me tenen a mi, eh? Per cuidar-les d'ençà que la tia Francisca se va morir. Tu sabies que la tia Francisca se va morir? Perquè en el funeral només vengueren la Magdalena i Naina. Ai, Naina, ai. Pobrissona. Mira que acabar així. Ella, que era tan remolesta. Bé, jo me n'he d'anar. I te'n vas? O no quedes a berenar amb sa tia i ses cosines? És que no tinc gana. Vaig quedar embafada ahir. Jo ho crec. Saps quin menjar més bo, nines? Bé, idò, ja mos veurem quan tornis. Nosaltres ara acabarem de berenar amb la Francisca Tapilar i la Maria Margalida i llavors anirem a sa piscina a fer un cafico, nines? Sí. Bon dia. Bon dia. Què fas, que tens vergonya? No, és que tenia com a fred. Quina son. Ai, sí, jo també. Ai, Ernest, jo ahir... Què passa? Dona, ahir són coses que passen. Ai, que són de poma. Jo fa dos mesos no sabia enfermar sasa i ara... I ara què? Ara visc aquí... Tu estàs aquí, trobat el camí. I això que estava ben aperduada, si no fos per aquella lota. Quina lota? És que jo te vaig venir a veure perquè vaig anar a xerrar amb com t'ho puc dir? Amb una bruixa, m'entens? Ah. I ella me va passar els paperets informatius. Bé, doncs dona-li les gràcies de per meva quan la vegis, que sempre és bo que et recomanin. Vols que...
que quedem una estoneta més? Jo ara he de marxar, eh? Que he de fer coses al centre. Bàrbara, això ho hem de deixar en segon pla. Sí, ja ho sé. Vinga, molt vestim, berenam i t'acompanyo. No, fes tu tranquil·la, que jo vaig tirant. I què has de fer? Coses. Quin misteri. Un dia ho entendràs. Anau, va, que es fa tard. Madalena! Madalena! Mana. I on vas? Vaig a veure una Cristina que segur que cada beca. Ai, una Cristina. Pastadeta tu, quan eres jove. Quina polla que tens. Fes-me la curta, eh? Que si no, li faran fer Pasqua a banda raps. No, ella ja va pel seu vent. I Esteve, home, quina feta. I encara n'heu tret esnet de qui li va disparar. No. Ho crec. Menys si la justícia hi fa qualque cosa, perquè creu-me, tanta sort que t'amollaren, eh? Jo sé ben cert que tu no faries mai tal cosa. Jo te vaig voler venir a veure la presó, però estava tan empagaïda que no vaig tenir coratge. Això sí, quan te feren sortir, vaig fer una la. Passa mal de pair. És que no hi ha dreta. En sa mala gent que hi ha pel món i sempre hem d'anar a cercar ses cosigoies a sa gent con dreta que mai no faríem tal cosa. Vaig saber que fan Napolita i na Cristina perquè segur que encara dormen i han d'anar a fer feina. No se poden ensenyorir d'aquesta manera. I ara t'ho trobes, Magdalena. Que en sort d'on ves que teniu. Has d'enviar sa teva filla i sa teva neboda a fer feina. Bé, i vosaltres què feis per aquí? Ara t'ho diré. M'he topat en Esperança. I quan t'has sabut que partíem, sap com a mitjo fosa, i he pensat per mi mateixa, així aprofitant el viatge, i quedarem una estona en ses nebodes, que fa anys i panys que no mos veig. Sí, d'ençà del funeral de... Ai, ara no sé de qui era el funeral. De sa tia Francisca. Eco. La del mig. Ja era sa petita. Figura que ton pare me guanyava de 20 anys. Jo, només n'hi duc de 7, a la Bàrbara. Però no me queda gaire. De moment, però, aprofit. Sí. Tu te'n recordes? D'una Francisca Tapilà i na Maria Margalida. Com que no venguéreu un escombregament, i mira que vos ne vàrem enviar ses invitacions, una per cada germana, fins i tot una Esperança. Maldament fos a ses Àfriques. Ai, dona, no ho record. No fa res. Ara en casar-se, que esperen que no se torbin gaire, vos ne vendrem a dur ses invitacions en persona. Magdalena, ara que te veig a sa claror. Ja has envaït de molt. Mem, estàs divina com sempre. Però clar, entre allò d'Esteve Homo i haver estat de la presó, d'aquesta mal de pair, no és vera? Va ser un cop molt dur. I el teu fill Jaume? Quin confit. Ja m'han dit que tindrem un metge a la família. Ara, quan vaig estar més elevada del tot, va ser quan vaig saber que tindrem un capellà. Sí, el fill petit de Naina. Què li diuen? Bé, jo he de partir. Ah. Bé, mos veurem quan tornis, eh? Perquè jo tinc ganes d'enraonar més amb tu i me contis bé tot això de la presó, que encara me'n fa i creus. Que s'aigua es pudenta. Qui sap on pixa
Bon dia, vine Damiana. Perdó, Bàrbara. Bon dia, primer de tot. Ara l'he enviada en el celler a cercar una mica més de xampany de queix. Quan vengui li direu que l'espera a la cuina. Bàrbara, i quines hores són aquestes d'aixecar-se per un que està bo? I hi feren tard, jo tampoc estic avesada. Maida, te vaig veure amb unes bones rialles, amb un jove. Cantó meu teu, el cel sia, no sé què en deu pensar. Ell que era tan bon al lot, i amb dos dits de front. Una gran pèrdua. Quan tu ho vaig saber, no me podia aturar de plorar. Eh, nines? Sí! Ell que me va adobar aquelles persianes. Ho sabia fer tot, este home. I jo vaig voler venir al funeral. Però justament na Maria Margalida també va tenir sa rosa i no vaig poder venir de cap de ses maneres. Bé, no passeu pena. En pas, fieta, en pas. Però bé, feia tant que no mos veiem. Veure que jo me pensava que ja no vos ne recordaria la sa tia Peloni. En ses vegades que vos vaig fer de tot a Can Gamundi. Sobretot a ses grans. Perquè llavors, amb sa feta de ta mare... Ja fa temps d'això, no hi heu de pensar. Has passat en has passat. No hi puc fer més. I jo no vos vull destorbar, eh? Però a la Magdalena, s'han caparotat de mala manera que quedàssim, que no li he sabut dir que no. Jo no vull ser cap nosa. Oh, no ho sou, i així n'hi tenc que jugar. Estar una estona més i al migdia bona nau. Bé, ja he de partir. Com que te'n vas? N'esperança fuita. Na Magdalena també. Na Petra que ronca en el sofà. Jo que me pensava que voldríeu quedar una estona amb sa vostra tia Peloni i amb ses cosines. Hi ha més dies que llangonisses. Bàrbara, jo som Bea. I no hi heu de pensar amb això. Bé. Jo he de partir, que m'esperen. Qui t'espera? Aquell home. Bàrbara, a la teva edat fa lleig fer aquestes coses. T'hauries de resguardar. No estaré gaire. Idò, mos veurem en venir, quan tornis. Qualque cosa no va bé. Com? Vaig venir la setmana passada a fer-me ses proves que me demanàreu per sa revisió. Sí, són proves rutinàries. Arribada a una data es va fer-les. Sí, d'ençà que havia tornat de l'Àfrica, que me les volia fer. Però per aquestes coses, fins que no estàs malament, no trobes mai el moment. Sí. I m'heu fet venir. Hi ha cap de nou. Esperança, t'hem trobat un càncer, espit. Càncer? L'espit? Sí, tanta sort que vas venir a sa consulta. Crec que l'hem agafat a temps. A temps que voleu dir? Haurem d'operar, això sí. Operar... Operar com? Hem determinat que seria bo llevar-te els pits. Vine, seu aquí. Estic bé, estic bé, estic bé. Estic bé. I... Quan m'hauria d'operar? Com més pres, millor. Demanaré d'urgència per fer-ho demà o demà passat. És que no... Ui, no m'imaginava... No m'imaginava res de tot això, ara. Així... Amb... Moltes dones en aquesta edat tenen o tenim aquest problema. Per això una detecció a temps és fonamental. Això vol dir que amb aquesta operació ja estarà? No ho podem saber. Es presta encara. En un principi només hem detectat problemes a un pit, però com que no sabem el temps que fa, te recomanem llevar-te els totos, perquè és molt probable que s'escampi o s'hagi pogut escampar cap a l'altre. Així, llevam l'arrel de qualsevol inconvenient que pugui venir més endavant. D'acord, d'acord. En aquests casos, a mi m'agrada ser molt sincera. És un procés llarg i has de ser forta. És un càncer que moltes dones acaben superant.
aquí mal plegades? Mos han tret de fora. Qui? Aquelles. Ui, quina gentada. Pareix una festa. Estam reunides. Bé, només passava a saludar. Jo som la madona del local. Benvinguts. Si heu demanat qualsevol cosa, un cafetet... Jo sí. I tu ets? En Raül. Ah, i què fas per aquí? Magdalena, ja saps els pactes que tenim, o no? Bé, només mos coneixem amb en Raül. Eh? Ara li faré un cafetet. Mm? Perquè tu, Raül, com volies ampliar el negoci? Vull dir que jo estic per això, eh? Com més volum de negoci, més dobbes, o no? Exacte. No podem. No tenim mans. I així està tot controlat. No se pot desbordar. Bé, quedem així. Nosaltres no anem. Però i el cafetet? El faré en el bar. D'acord. Tant de gust. Magdalena Gamundi. Per qualsevol cosa. Encantat. Però de què vas? Ai. Bé, bé. Ai, no! Només li he ofert un cafè, no importa posar-se així. Mira, no te facis sa beneïta, Magdalena. Te vaig dir que aquest tema el duim nosaltres. I tu te limites a cobrar. O no, Mercè? Entesos, entesos, d'acord. És que no me'n recordava. Tenc molta migranya avui. Bé, no passeu pena, no tornaré a passar per aquí. D'acord? No podeu fer arribar els dobbes per una Cristina. Sí. No me'n sé venir que na Petra encara dormi. Dorm massa i sobretot me'n molesta que ronqui. No m'ha deixat dinar tranquil·la? No, home, per es vera que mos hagin fet es dinar naina, que no et sofridora, eh? Tanta sort que se n'anara a fer cesta. Ah, Damiana, ets aquí. Vés a cercar un poc més de sucre. Ara hi vaig. Has de dir sí, senyora, ara hi vaig. Sí, senyora. Demana perdó ara mateix, Francesca Tapilar. Perdó. I tu que dormies tan arreu? Quines hores? Falten 10 per la mitja. Quina mitja? Les 4. Nosaltres ja som dinades. Jo tenc una fanca malsa i aquest cama retrona. Ai, da, no queda res. Mos hem acabat tot. No mos ha de deixar res en el plat ni a dins olla. Però bé, na Damiana, que te prepari un brovet. Una cosa jugera, que si no, se t'ajuntarà amb el sopar i faràs nyoc. No. I a tu no te convé menjar gaire. No vull un brovet, vull menjar. Ara me menjaria una porcella, uns escaldons. Ah, oh, una iedeta amb pilotes. Men, Damiana, preparen qualque cosa tan consistència, men, si reviscol. Ten cosa dins la conservadora. Quin servei més xerec que teniu. Ho fan tot fat. Això que en Gamundí no passava. Ara heu arribat a tenir 6 criades. La més bona, n'Antònia. Què ha estat d'ella? Se'n va anar a un convent de cerveses i se va morir. Ah, ho feia tot bé. Però bé, en aquíixes sou vosaltres que les heu de contar. I la joveneta és una dalt i brou que no fa res a Sant Andret. I vosaltres, què feies aquí? Jesús, on anàvem? I ha vengut en calçarmós una bàrbara, tota ofesa, perquè no quedàvem a dinar i m'ha sabut com a greu.
I llavors a fuita, res entenc. Però bé, jo no vos vull dur la quantra. Au, vine. Mentre esperant que te facin el dinar, passarem el rosari, eh, nines? Sí! Ja van d'omplir gavats. He d'anar a s'excusat a buidar. Riques, però ordinaris. Aquí? O no és hora de sopar? Bé, avui soparem aquí, que fa on està d'Àngels. Petra, vine a posar-te un poc en remull. L'aigua està molt bona. Què fan aquestes aquí encara? Tinc que escar com un bombo. Escallada com ses campanes. Tot el dinar l'ha donat com una matralleta. He hagut de fugir. No sembla mon pare tan poc xerrador que era ell. Són ses teves convidades, Petra. Meves? Ja està en la Bàrbara, que les ha fetes quedar. Ja. Crec que estan a Magdalena i jo, per no ser grollera, els he dit que acabessin el cafè i que partissin. Ja! Però si no puc amb ella, em metgeré aquell que tiren. Només fas comptes. Segur que m'ha flocat de ser que traça. Que m'he envaïda. No, vos ho podeu creure. I ho ha dit fent-se mitja. Però tu les has fet quedar o no? Però tu creus que jo la faria quedar amb aquesta eixida? Mi m'ha dit que has estat tu esperança, que no podies consentir que se n'anassen. Jo no li he dit tal cosa. Ídoles, arruixam! I s'ha acabat el bròquil. Que encara quedarà aquí, i l'haurem de mantenir nosaltres. En ses dues turmaixotes aquelles fiat seves, et bambes que una coca. Quan se va morir sa tia Francisca, se va quedar tot el patrimoni. Quan més ho necessitàvem, que qualque cosa mos hauria de tocada. El sopar ja està! Tenim fam! Encara no! Per cert, jo seré fora uns dies. Jo, si sa tia queixa queda més temps, també faré que me termavalguen. I on vas, Esperança? Eh? Deixeu-la fer. Dus un remenat, sempre. Jo, no. Bé, idò? Deixeu de fer sa grema, la vosaltres. Vaig a veure en Esmeralda a París. Si era així, ho podries haver dit de bon començament. Hi ha un home a sa porta, que demana per... En Esperança. Un home, ja te cerquen. Demana per la Magdalena. Per mi. Un home. És gallard. Me retoc i me n'hi vaig tot d'una. Hem de sopar, no? Nines, anau-m'ho del vos. I tu, Damiana, fer via preparar-ho tot, que si no, serà hora de berenar. Que estic de contenta. I soparem plegades? Avui a migdia, mos heu ben abandonades, eh? Jo he estat a punt de partir, veure que no éreu. Però na Damiana m'ha dit que tenia menjar fet i que s'atudaria si no hi havia ningú. I m'ha sabut com a greu fer-li el lleig. I a més, que el menjar se faci mal bé, a mi no m'agrada. Bé, jo me sap greu, però me n'he d'anar. I on vas? En aquestes hores? Vendré d'aquí una estona. Jo, nines, estones no vos conec. La Bàrbara, tan condreta com era ella, i ara fa unes coses que no són de dir. Fa un cursa, crec. En sa nit, ses dones s'han de resguardar. Han de ser dinca seva. No han d'anar a trascamón. I molt manco si tenen convidats, que si jo he quedat és per estar amb voltes, no és per estar amb ses criades. I n'Àngela, que no m'ha venguda ni saludar. Que ja que m'ho demanes, t'ho diré. D'ençà que arribada, troc que està molt rara. I en sa feta d'ahir... I què és aquest renové? Napolitana Cristina, que avui tenen una festa amb sos amics. I fi, quan durarà, això? Per què no m'ho deixaran dormir tranquil·les? O tornau a quedar? Fotre. I com vol que me ne torni a petre en aquestes hores? Jo tinc molta son. I ses nines s'han avengudes molt bé amb l'Aina. S'estimen com germanes. Aina, tu vol que se'n vagin ses teves cosines? No. Ho veus? I encara que estigui baldada, això també és que seva.
Què fas per aquí? M'ha agradat l'empenta que dus. Vull ampliar el negoci i a partir d'ara farem extractes directament amb tu. Ja n'estava fart d'aquelles dues, ho volen fer tot a la seva manera i no torcen el coll. Què trobes? No puc. Aquelles dues goranes m'extorsionaran, si ho saben. Tu no has de pensar en això. Demà hi vas i ja veuràs que tot ha canviat. Bé, si tu ho dius, però jo no vull mal de caps. A partir d'avui, tu i jo som els socis. I això què suposa? Més del pes. Bé, però me n'hauré de cuidar de qualque cosa, m'afigur. El local ha de seguir en funcionament com a taller. Bé, d'això s'encarrega la meva filla. I els dies que hi hagi carregaments ja hauràs d'anar a parlar que tot s'està fent bé. Això sempre s'ha dit. Bé, doncs ja me contaràs com va tot. Estic allà. No passis pena. Seguim en contacte. Adéu, Magdalena. Adéu. Per cert, estaria bé que te canviessis aquest nom. És massa llarg. Sí. Queda cafè? Sa mica. No m'hi prendré un abans d'agafar el cotxe, que és tard i tinc una son. Ahir feren massa tard. Sí, i no he pogut fer la migdiada. Si vols, com que m'has d'acompanyar a casa nostra, pot quedar a dormir si ha d'anar més bé. Bàrbara, si em quedo a casa teva, no dormirem. I ja ho saps. No, avui necessito descansar a casa, eh? Bé, idò, un altre dia. Ernest? Sí. Has dit adéu un moment i ara recollim nosaltres. Sí. Ernest, què és el temple? Què? He vist aquest plànols. Has remenat les meves coses, Bàrbara? No, jo ho he vist aquí damunt. No era aquí damunt. No, jo els he vist. Mira, deixem-ho estar. Bé, no he vist res. Bàrbara, has de confiar en mi. I jo hi confio? Doncs fent això no ho sembla. Me sap greu. Però què és? No, ara no és el moment. Això us ho havia d'explicar un dia a tots. Mira, encara que tu i jo siguem amics, no podem barrejar les coses, eh? Allò important ho has de saber quan toca. Recollim això i marxem, sisplau. Què fas aquí a les fosques? Havia vengut a beure un glob d'aigua. No podia dormir. I d'allò hem de robar qualque cosa. Una gana. Home, és que no sopes mai amb nosaltres. Perquè no m'agrada que unes criades me servesquin el menjar. Hi havia la tia Peloni. És que no la vull veure ni m'hi vull atracar. Que me'n recordo quan venia per casa nostra. Era una rebor. Tenies el man falagueres com un pare. La Francisca Pilar li entaferrava unes mensiules perquè no feia allò que ella volia. No ho sé, jo, amb això. Però veig que és molt mala d'aguantar. Una estona encara, però no m'imaginava això. Tot elles són emblevins. Però pareix que ses fies les duen Pau Masdó. Això vos fa creure. A mi me fa més nosa que servei. Bé, jo me'n vaig a dormir. Àngela, seré uns dies fora. On va? Vaig a veure n'Esmeralda, a París.
I doncs, si fos així, m'hauries de dir contenta i fas una cara. Ha passat res amb ella? No, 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 tot va bé, tot va bé. Li vaig prometre que l'aniria a veure si agafaves dos vespre per anar-se'n a estudiar piano i troc que hi he d'anar. Ai, espera, que ho dius amb tan poc empenya que... Estic molt cansada. I et sopa m'ha caigut feixuc. Ho vols perquè no vull sopar amb altres? Fer bonda, mentre jo sigui fora. Res faré. Me fas una ferrada. I una, i dues, i tres, i quatre. Nines, vos he duit unes encimadetes i uns caspellets per berenar. Voleu que berenem com a bones amigues? No saps on t'has fotut de Magdalena. Jo no t'he fet res. Mira, no saps d'acabar tot això i t'engrunaràs els dits. En sortiràs ben escaldada. Qui comanda aquí ara? Supos que tu, o no? I doncs ja ho sabeu. A partir d'ara heu de fer tot allò que jo digui. Entesos? Ets una malparida! Bé. Jo, mentrestant, berenaré. Vine aquí, que t'inflaré! Ah! Què fas? Etxe, amolla'm! Ah! Que m'amollis el potet! Pinja-li fort! Que m'amollis! Te posaràs tranquil·la. I ara, quan la Merche t'amolla, agafes els teus atapins i te'n vas. Entesos? Merche, amolla-la! No saps quin merder que t'has ficada. És molt bo de fer entrar-hi i molt mal de fer sortir-ne. Fes cap viu, Magdalena. Jo ja no som una Magdalena. Ara som una Marta. Bé, ja veuràs com ara tot anirà més bé. Ampliarem el negoci. I tu t'enduràs una bona comissió. Has de fer bonda, eh? Àngela? Àngela, obrim! Som la tia Peloni. Àngela, reina! Què voleu? Veure la meva neboda estimada, eh? No puc. Va, obrim. Només te voldria fer una besada. Ja me'n torna Petra. Ara no puc. Hi ha un helicòpter negre volant per dins la meva cambra i si op s'escaparà. Ets una nina vaciada, que si ton pare te vés, t'inflaria tocs. Què voleu? Què fas aquí tancada? Llavors, què vos és? No som ningú per venir fins aquí. No penses que no som ningú. Som sang de sa teva sang.
I ton pare, abans de morir-se, me va encomanar que me'n cuidàs de voltros, que no féssiu dolls. Era barrabé. I no podia mollar fins ara. Un pare fa 8 anys que és mort. Mort, enterrat i oblidat. I els cucs ja s'han menjat. Quan ses noves que sabia de voltros no m'agradaven. I vos he trobades, com ho diria, molt malament. De tu ja ho sabia, perquè de petita sempre havies fet aquestes nialures. Sempre has estat sa vergonya de sa família. Però amb sa feta de l'altre dia, amb aquells dibuixots i aquells dolls que te sortien de dins sa boca, me recordes a ta mare? No vos atreviu a dir res de mo mare. Una poca vergonya com tu era ta mare, una perduda, que en Nofre no sé què li va veure en aquella dona. Una mal present. Jo ja li deia que no s'hi casàs, però vaig fer tard. Era una rotjota. Però ell era tan bon home que ta mare l'emblanquinà. Mon pare no era cap bon home. Mon pare mos va donar molt mala vida a totes, sobretot a mi, i només va fer que mo mare se matàs. No tornassis a dir això mai més de ton pare! M'has sentida! Ton pare va fer tot quan va por i més per surar aquesta família. Ell vos ho va donar tot. Ell se va desviure per voltros. I mirau que ho tornades. Partiu d'aquí ara mateix. Si no voleu que se li corni negre, vos em vestesqui. Jo ja t'he dit tot quan te volia dir. Està bé, Saigo? Bull. No sé si podré entrar. M'escalda. I puc posar aigua freda? No, no, no. Entraré. Això més que una banyera pareix una piscina. Necessitava una mica de pau. Aquí sa tia Pelònia és més pesada que un quintar. Això vol dir que és aguda? No, reina. Això vol dir que no podem amb ella. Quina cuia de dona. Avui la marxaran si jo sí. Només mos fas contes. Sabó? No. Si vols pots entrar, eh? I que van totes dues. M'he arreglat avui de matí. I l'aigua no fa mal. Si ho tornessis a fer, no te passaria res. Bé. I tu... has festejat mai? Jo? No. N'hi ho vull. Ets vergida? No sé què és verge. Que no has tingut relacions... Ja m'entens? No, això no se fa fins ser casada. Has de practicar? Com? Fotre'ns, mà! Això a la teva edat ja hauries de saber. Idò, no ho sé. Si vols, jo te'n puc ensenyar. Mam, jo tampoc no som una experta, però les quatre coses que sé, així quan t'hi trobis no te vendrà de nou. Bé... jugarem un joc. Un joc? Com? Vine. Vine. Atracat. Oh. Oh.
Bé, tia Peloni, ha estat un gust tenir-vos aquí. Però avui heu de partir perquè... Perquè tenim uns altres convidats. Sí. M'engegau? No, podeu pensar. Au, de que ventes malament, idò. Perquè amb aquests dos dies que m'estades aquí no n'hi ha bastament per tornar-me tot quan me deveu. Nosaltres? I què vos devem? I nosaltres no vos devem res. Que sapiguem. Nau ben errades. Me deveu molt i molt de dobles. Ni un dur a bord devem. Això vos penseu vosaltres? No sabeu que el vostre pare va haver de fer unes obres per arreglar les goteres de les teulades l'any 66? Mon pare no va anar mai estret de dobles. No vos recordeu que va haver de treure dues criades? No les necessitàvem. Jo me'n vaig anar a viure amb en Tomeu i en Esperança de missions. Això és mentida. Era perquè no tenia ni un ral. Mem, on són els papers que certifiquen això? Magdalena, mofens. Entre germans no hi ha papers. I d'així no poden saber. M'insultes, Magdalena. Bé, totes m'insultau. No és això. És que han passat molt d'anys. Els deutes no proscriuen. Jo no vull res que no sigui meu, eh? Només vull allò que me pertoca. No som una lletra gota, jo. I si no els me podeu tornar ara... Les meves filles i jo quedarem aquí fins que els me pogueu tornar. Tanmateix, a Petra no li tenien cap feina. I sou tan hospitalaris que... Me sap com a greu és partir tot. Com així, discutiu? Pot callar, tu. No, no vull callar. I vull jugar. I doncs juga amb aquestes dues. Va, Francisca Pilar, tu qui dreta. Jo te ficaré sa mà per aquí i tu has de giscar així. Oh, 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 oh! Quines vulgaritats! Que són aquests jocs? Això no se fa. No és un joc de na Petra? I juguen a Rosalia. Ja veig que hauré de quedar a posar seny en aquesta casa. I mà dura, sobretot mà dura, que d'ençà que se va morir el meu germanet, anau a lloure. Començant per n'Àngela. Calla, veuràs. N'Àngela hauria de ser un manicom. N'Aina, Pantura també hauria d'ingressar. Na Bàrbara, una dona que s'entén amb bobos joves i no du dol d'en Tomeu. Na Magdalena, una bruta amb una llengua falaguera. I na Petra, ai, Déu meu, una gandula que s'entén amb ses criades. Jo, tenc una plorera. Vos ho promet, faré una mà de llàgrimes. Au, ara vés-te'n. No poden pos. Nines, aneu a fer ses maletes. Partim. I avui, aquí, teiem sa nostra relació. No en sou res de sa nostra família. Quina vergonya! Sí, digueu. No, no hi és. Sí? Sí, bé, ja li diré. Qui era? N'en Meralda, que demanava per sa mare. Ah, no, amb ella. Veus, molts amaga coses. Tu li demanes per Andratx i ella te surt per Catapera. Esperança, ja ho tenim tot a punt. Prest, te vindran a cercar. D'acord. Estàs bé? Sí. Sí. Tot anirà bé, ja ho veuràs. Sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre rei.
vostra pare cada dia donau-nos el Senyor el dia de demà. Perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres dolors.